M'agradaria explicar una història que comença a Sichuan, al sud-oest de Xina, l'any 1929. Entre els desastres naturals, les lluites entre diferents senyors de la guerra i altres calamitats, el país passa per moments molt complicats. Mentrestant, a la Xina rural, la família de Yan Taocheng intenta sobreviure com pot. Yan Taocheng i el seu fill, Yan Qingpao, decideixen fer una nova rasa en el camp de la seva propietat. Mentre comencen a excavar, fan una troballa inversemblant. Veuen aparèixer primer una peça de jade, després una altra, i una altra, i una altra, fins a centenars de peces d'una antiguitat i un valor inqüestionable. La troballa és notificada a l'arqueòleg i missioner David Crockett Graham, qui porta anys fent recerques arqueològiques per tota Xina. Sense perdre temps, Graham es posa al davant d'una expedició arqueològica, patrocinada per la West China Union University. El seu equip fa troballes espectaculars, desenterrant uns fossats plens de peces de jade, bronze i ceràmica. Però la situació a la zona es torna molt perillosa degut al conflicte armat creat entre diferents faccions rivals dels senyors de la guerra. L'espectacular trobada arqueològica torna a ser enterrada i oblidada durant molts anys. A la dècada dels anys 60 del segle XX es tornen a fer diferents intents de desenterrar totes aquestes meravelles, però no és fins l'any 1986 que el govern engegarà un nou treball de recerca. Dins els fossats es troben milers d'ullals d'elefant, grans peces de bronze, de jade, ceràmica, tot barrejat com si s'hagués llançat de pressa, sense cap control. Es troben unes imponents màscares daurades, completament singulars i alienes a qualsevol altre aspecte de la cultura tradicional xinesa. Els arqueòlegs es troben davant d'un descobriment emocionant i li posen un nom: Sanxing Tue. Sanxing Tue, o el Turó dels Tres Estels, és el nom de la zona geogràfica de la província de Sichuan corresponent al lloc on es van fer les primeres troballes. Els arqueòlegs identifiquen les troballes de Sanxing Tue amb l'estat de Shu d'uns 3.000 anys d'antiguitat que estava ubicat a l'àrea de l'actual Chengdu, a la província de Sichuan. En principi, s'especulava que, degut a una guerra interna o amb algun altre regne veí, els habitants de Sanxing Tue van abandonar ràpidament totes les seves pertinences rituals i màgiques, cremant-ho tot i fugint. Però una hipòtesi més moderna fa pensar que un terratrèmol va desviar el curs del riu Minjiang i va provocar la caiguda de la civilització de Sanxing Tue. Però com era la cultura de Sanxing Tue? A partir de les peces trobades a les fosses, sembla que ens trobem davant d'una cultura que rendia culte al disc solar, que representaven com una roda amb 5 raigs. Però la sorpresa més gran arriba quan es fa la troballa més característica i important de Sanxing Tue. La joia de la corona és una gran figura humana de bronze de més de 2,5 metres d'alçada i més de 180 quilos de pes. Aquesta figura, qui sap si era un rei, un xaman, un sacerdot, se'ns presenta en una posició hieràtica, quasi bé ritual, i subjectant quelcom en les seves mans. Podria ser un ullal d'elefant. L'altra gran troballa és un meravellós arbre de bronze de quasi bé 4 metres d'alçada. La seva delicadesa demostra un domini absolut de la tecnologia del bronze. I a les seves branques hi descansen 9 ocells simbòlics que podrien lligar el seu simbolisme amb els antics mites fundacionals xinesos relacionats amb la xifra 9. Al principi dels temps, la Terra estava cremada a causa dels 9 sols que il·luminaven el cel. El món era erm, sec i calent. Un dels primers herois xinesos, l'arquer Yi, va aconseguir fer caure 8 dels sols amb les seves fletxes, deixant un únic astre rei, representat en moltes de les troballes a Sanxing Tue. Un altre dels grans símbols de la cultura Sanxing Tue són els ulls. Grossos, exagerats i especialment prominents, podrien indicar la necessitat de veure més enllà, de veure més lluny o de veure els mons espirituals i invisibles. La transformació en animal del xaman típica de la cultura xinesa es troba també en moltes de les figuretes de Sanxing Tue, especialment amb el culte a la serp.
figura que es repeteix en moltes troballes. El xaman adquireix els seus poders que el permeten volar i visitar llocs invisibles gràcies a la seva comunió amb diferents bèsties i animals. Un altre dels temes de l'art sagrat xinès és l'arbre de la vida. A Sanxingtuei trobem exemples d'arbres de bronze d'una complexitat i una manufactura exquisides, com per exemple l'arbre de les monedes, una autèntica obra d'art amb un detall increïble. Per tal d'entrar en un estat alterat de consciència, el xaman adoptava postures rituals molt codificades. Això és el que trobem en moltes de les figures desenterrades a Sanxingtuei. La cultura de Sanxingtuei també dominava la forja de l'or, com veiem en aquesta vara de quasi bé 1,5 metres i 500 grams de pes, gravada en figures de peixos i arpons, amb les espectaculars màscares i els pans d'or, treballats de manera molt delicada, com aquest magnífic penjoll en forma d'ocell. Una peça increïble és aquest disc solar de 12 centímetres de diàmetre. El seu gruix és només de 2 dècimes de mil·límetre i la seva puresa és quasi bé absoluta. Les excavacions continuen avui dia amb l'ajut de la ciència i la tecnologia més modernes. Els científics segueixen desenterrant tresors utilitzant sistemes informàtics en ambients esterilitzats. Les peces trobades s'exposen al Museu de Sanxingtuei. Aquest museu, obert al públic l'any 1997, és de visita obligada per als amants de l'arqueologia i l'art. Per acabar, el gran xaman de Sanxingtuei ens mostrarà algunes de les peces de la seva col·lecció. Moltes gràcies per haver-me acompanyat fins al final del vídeo. Si no t'has subscrit encara al nostre canal, és el moment de fer-ho. Espero que la història t'hagi agradat i hagi despertat la teva curiositat. Moltes gràcies de nou i fins la propera.